També pel grup mixt i pel Partit Socialdemòcrata té la paraula la consellera Rosa Gili. Gràcies de nou, senyor síndic. Ens trobem avui en aquesta sala per l'aprovació o no, que serà sí, del projecte de llei que regula l'ens públic Forces Elèctriques d'Andorra. De fet, poc ha canviat la llei des que en vam debatre el passat 28 de gener en aquesta mateixa sala, a l'ocasió del debat de les esmenes a la totalitat presentades pel grup parlamentari liberal i pels meus companys Pere López, Gerard Alís i jo mateixa. El contingut de la llei no ha variat gens, o gairebé, a part d'algun serrell molt curt. La tàctica de DA ha sigut la de tirar pel dret sense tenir en compte aportacions que, lluny d'oposar-se frontalment a les accions plantejades, buscaven essencialment aportar previsió, prudència i planificació a tot un projecte que, de torçar-se, ens pot costar molt car a tots plegats. Ja ho vam dir al gener i avui ho repetim, no podem compartir el model de la improvisació, del naveguem a vista del govern de DA. Malgrat la ministra de Medi Ambient en reconeix la necessitat d'establir una planificació energètica, que sembla que tindrem a l'estiu, tal com ens ha dit el cap de govern fa una estona, DA ens demana primer de donar-li carta blanca a un projecte indefinit, avui dia amb moltes incògnites. El govern, ja ho deia l'altra vegada, en l'altra ocasió, potser sap a qui i a què donarà carta blanca, nosaltres no. Amb les nostres esmenes preteníem donar una segona oportunitat a DA per rectificar, però això no ha pogut ser, perquè els consellers generals de la majoria no s'han sortit en cap moment del guió que portaven marcat en el treball en comissió legislativa. Per il·lustrar-ho, de les 20 esmenes que vam fer, 18 van ser rebutjades, una sola transaccionada i només una acceptada, i aquestes dues darreres eren essencialment de forma. Molta feina per ben poca cosa. I estem bastant acostumats, malgrat sap greu veure descartada d'una ventada tota una feina únicament destinada per part nostra al bé del país i de tots els seus ciutadans actuals i del futur. De fet, en comissió, se'ns va acusar de voler retardar l'aplicació de la llei. Per favor, el nostre objectiu no ha sigut mai el de frenar res, però sí el d'exigir una feina ben feta. Quants errors passats hauríem evitat amb una millor planificació? Entraré, si m'ho permeten, en el detall de tot el que no s'aplicarà en aquesta llei perquè la majoria no ho ha volgut. Malgrat la seva importància i efectes múltiples en diversos àmbits econòmics, mediambientals i potser socials, els consellers de DA no han considerat convenient que es lliuri informació lligada a l'aplicació del canvi de model energètic al Consell General. Aquest hauria sigut un mecanisme de control, atès que el nou canvi de model que es proposa podria produir variacions que podrien requerir actuacions del mateix Consell. Al mateix temps, hauria constituït un exercici de transparència, que hauria permès també a la ciutadania estar més informada de l'evolució del model energètic i que no hauria en cap cas de plantejar cap problema a ningú, però potser sí a DA, que considera innecessari que n'estiguem tots assabentats, perquè s'ha encarregat la proposta d'informació al Consell sense cap mirament. Segons diuen, perquè les altres parapúbliques no ho fan. Doncs la reflexió instantània seria que potser ho haurien de fer també. No ens quedarà altra opció que utilitzar el procediment de lliurament d'informació als Consells Generals establerts pel reglament d'aquesta casa, que ens porta a obtenir-la, quan se'ns la dona, fins 30 dies hàbils després, considerant a més que el còmput de càlcul de dies s'interromp durant els períodes entre sessions, que ens pot portar a tenir la documentació fins a 3 mesos després d'haver-ne fet la demanda. Això fa, sovint, que quan reps la resposta o la informació que has demanat han passat tants dies que gairebé aquesta ja no és necessària. Així és com veu la transparència a Cal Demòcrates per Andorra. Tampoc se'ns va acceptar el que ens semblava una ambigüitat en relació a si FEDA podia fer certes activitats de manera autònoma o no.
De fet, entenc que DEA aquests darrers dies ha volgut donar-li la volta a la qüestió, argumentant que FEDA ho pot fer tot si té el 100% de les accions de les societats dependents, cosa àgil i senzilla, sens dubte, per tots els procediments que suposa la creació d'una societat. De fet, sabem que la voluntat és clara en voler fer entrar capital privat en la producció elèctrica i de calor. Reitero avui la decepció de veure que FEDA hauria pogut plantejar-se tirar endavant accions de manera directa i autònoma i que govern hi renuncia amb l'argument de la manca de recursos econòmics. I ens quedem tan amples quan en el mateix projecte de llei decretem que els excedents d'explotació que no es destinin a aquesta finalitat es revertiran directament a l'administració general. Transvasament molt útil, per cert, per equilibrar els pressupostos del govern, i d'això en parlàvem aquest matí. Preparant la intervenció, dilluns passat, vaig tenir l'oportunitat de llegir una entrevista al portaveu de l'Associació de les Entitats del Sector Energètic en què afirmava clarament que les minicentrals són rendibles i per això ens disgusta que el govern no es plantegi almenys que algunes d'elles, no dic totes, puguin ser de titularitat pública. Avui, d'aquí una estona, votarem la llei i ho farem sense haver vist la planificació energètica per Andorra de cara a arribar als objectius que el govern s'ha proposat seguint el llibre blanc de l'energia. Votarem la llei sense saber quin és el nombre necessari de centrals elèctriques que hem d'instal·lar en el nostre territori i el seu règim de funcionament. No coneixerem les previsions de noves inversions i la necessitat de les mateixes, ni tampoc la capacitat de producció que tindran cadascuna d'elles. Molt important per nosaltres, però potser menys pels consellers de la majoria, tampoc sabrem avui, abans de votar, els impactes de protecció mediambiental que han de condicionar les activitats de subministrament d'energia elèctrica. I per acabar, molt i molt necessari al nostre parer, però aquí tampoc ens segunden el govern i els consellers demòcrates, tampoc tindrem a mà els estudis econòmics i els costos de producció de cada infraestructura necessària. Se'ns argumenta que ja hi haurà autorregulació. Doncs això, lluny de tranquil·litzar-nos, ens deixa més aviat dubitatius. Pel que fa al personal de FEDA, lamentem no haver pogut aconseguir la garantia... Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Sí, senyor síndic. La garantia de que el seu pla de pensions continuarà considerat per llei perquè DEA no ho ha valorat adequat. Tanmateix, almenys, gràcies a la nostra proposta, els altres grups han pogut transaccionar perquè els reglaments interns vàlids fins ara segueixin sent considerats. Tampoc han atès l'exigència de que les societats dependents, que recordo tindran almenys un 51% de participació pública, estiguin sotmeses al mateix règim financer i de contractació que FEDA tenia fins ara. Perquè, clar, FEDA ara, amb aquesta nova llei de DEA, estarà sotmès al dret privat. I això també ha sigut motiu d'esmena per part nostra, perquè tant la normativa comunitària com el rigor obligatori en la contractació fan que la gestió indirecta en règim de concessió administrativa s'hagin de sotmetre a contractació pública, sense perjudici que de conformitat amb la mateixa hi puguin haver supòsits puntuals o de reduïda quantia que en puguin quedar exclosos. Ara que negociem l'acord d'associació amb la Unió Europea, potser era l'ocasió de tenir-ho en compte, de manera a evitar que d'aquí 4 dies se'ns hagi d'estirar les orelles des de fora. Vaig acabant, senyor síndic, si em permet. Un dels punts fonamentals perquè es sotmeti a la llei de contractació pública és garantir la lliure concurrència, la participació, igualtat i transparència del sistema, principis que tots ells han de regir també en el sector elèctric. No cal contractació pública, diu DEA, al mateix temps que t'acaben de dir que aquestes societats podran tenir total accionariat públic. Això també va en la línia obscura de la transparència made in DEA. I l'excusa de que hi haurà privats implicats no entenem quin problema implica en relació a la contractació pública. Ningú els obliga a involucrar-se en aquest projecte. Més quan les societats instrumentals estaran controlades per l'administració en més del 51% del seu accionariat, fet que fa que, de conformitat amb qualsevol normativa de contractació pública, els processos s'hagin de sotmetre als principis bàsics de concurrència, participació, igualtat i transparència del sistema. Em queden alguns punts que potser no... Bé, doncs me'l reservo per una rèplica. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Algun conseller desitja intervenir? Senyora Rosa Gili, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor síndic.
Bé, començaré per contestar a la senyora ministra. Aviam, el meu to dolgut jo diria que més es va més cap a la comissió legislativa que no cap a vostè, senyora ministra, perquè reconec que em va fer arribar les preguntes, malgrat potser m'hagués agradat que haguessin estat una mica més treballades, però sí que li reconec que va haver-hi una celeritat i fins i tot li reconeixeria, és a dir, vaig tenir l'ocasió la passada legislatura de treballar amb vostè com a consellera general i justament penso que era un plaer poder treballar amb algú amb qui es podien arribar a consensos i amb un esperit crític amb el que podia fer el govern. I potser és una mica el que he trobat a faltar en aquesta comissió de sanitat, que potser és el que he dit abans, les coses es veien molt quadrades i no sortia del marc i és en aquest sentit que em referia. Per tant, no anava en cap moment per la seva manera de treballar, més aviat anava per la comissió. Què volia dir? Aviam, nosaltres voluntat de parar res, ho he dit abans, en cap moment hem tingut la voluntat de parar res, sinó l'únic que volíem era justament una feina ben feta i estem convençuts que una feina ben feta sempre mereix, encara que perdem uns quants dies, sempre es mereix això. Llavors, abans no ho he dit, però ara sí que ho diré. Evidentment, suposo que ja ha quedat clar, però en tot cas sí que ara diré que evidentment votarem un no contundent i convençut amb aquest projecte de llei. Per les raons que ja he dit abans, m'he referit a aquesta planificació. Senyora ministra, crec que ja ho he dit, però sí que ressento la necessitat de tornar-ho a dir. Nosaltres pensàvem que, vistos els compromisos que agafaran tots aquests consellers que donaran suport a la llei, demanava un treball previ per saber a què donàvem suport. I més que res, en aquest sentit, que nosaltres teníem molt clar la necessitat que aquesta planificació es fes abans, ens semblava més seriós. Llavors, només, ja que abans he esgotat el temps, només volia afegir 3 o 4 cosetes que m'he deixat abans, que són també arguments pels quals ens fan avui votar aquest no. Un d'ells va ser justament també que a dins de la comissió legislativa tampoc ens en vam sortir perquè pogués, diguéssim, quan amb una concessió se li donés justament el dret de produir energia, la llei preveu que FEDA tingui l'obligació d'adquirir tota la producció d'energia. Nosaltres pensàvem que això havia d'anar lligat amb un pla econòmic financer que avalés la cessió i que garantís que en cap cas hi hagués un increment dels costos actuals del sistema. I això és una de les coses que lamentem que no s'hagin pogut fer. Entenem que tampoc eren tan difícils, però no hi va haver-hi manera amb el treball en comissió que això s'acceptés. També, ja ho vaig dir en el moment de l'esmena a la totalitat, el fet de poder concedir com a durada de concessió 99 anys ens semblava una bestiesa, un termini massa ampli. De fet, ho vam esmenar a 30 anys i pensàvem que ja era un termini que ja moltes inversions es podien rendibilitzar. De totes maneres, hauríem pogut parlar de més si haguéssim sapigut de quines quantitats estàvem parlant. Com que no ho sabíem, ens semblava molt més prudent parlar d'un temps més curt. Ho deia l'altra vegada, ho torno a dir ara, 99 anys són 3 generacions humanes amb moltes incògnites sobre la taula i ens sembla una bestiesa. Tampoc vam donar suport a concedir el dret de preferència a les entitats distribuïdores que estan actuant avui en dia, que se'ls donava, es va votar perquè se'ls pugui donar 1/3 de les accions perquè tinguin prioritat. Amb això no hi estàvem d'acord, perquè entenem que sí que els permetíem continuar conservant els drets adquirits que havien tingut fins ara, però donar-los aquesta preferència per nosaltres anar en contra de la lliure competència, de la concurrència pública i competitiva amb una licitació que hauria de ser oberta. I a més, fins i tot pensem que justament aquest dret de preferència prevaldria fins i tot a la mateixa FEDA, que tampoc, si volgués fer un projecte amb el 100% de l'accionariat, tampoc ho podria fer, pensem, vist aquesta disposició. I ara penso que sí que més o menys he fet el tomb de tots els elements que ens fan avui tenir claríssim que en cap cas podem donar suport a aquest projecte de llei.
Moltes gràcies. Gràcies. Govern desitja intervenir? No hi ha intervenció. Alguna altra intervenció? Senyora Rosa Gili, en primer lloc. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Aviam, jo quan li deia que se m'havia acusat de retardar, el que se'm va dir en comissió era que la meva proposta de demanar la planificació energètica prèviament a l'aprovació de la llei que retardava. I per tant em referia a això, no estic dient que estiguéssiu pensant que jo ho volia, és a dir, en les propostes que fèiem, no? I això crec que em va quedar claríssim que se'm va dir així, que va ser la raó per la qual se'm rebutja la proposta. Senyor Jordana, teniu una majoria, evidentment que teniu una majoria i tot el dret del món per prendre les decisions que considerin convenients. Malgrat tot, la nostra forma de treballar, penso que qui ha treballat amb nosaltres ho sap, parlo pels meus companys, i per mi intentem sempre fer una oposició constructiva, millorar el que pugui ser millorable i en aquest sentit ho fem, perquè si no ho féssim així, sabent que vostès tenen majoria, francament ens podríem tranquil·lament dedicar a venir a escoltar el que proposen a les comissions, preparar les intervencions aquí i res més, perquè entenc que les esmenes el que busquen és enriquir, i amb això em referia que potser jo el que he trobat a faltar amb aquest treball en comissió ha sigut això, però si vostès tenen clar el que volien fer i ho han fet, doncs tot el dret del món, però entenc que jo també tinc tot el dret del món de dir de quina manera ho he viscut jo. Aviam, sobre el dret privat, nosaltres, per la informació que en tenim, entenem que a nivell de les directives comunitàries s'està dient de manera reiterada que cal transparència en la contractació i, per tant, entenem que la regulació aquesta pel dret privat no és adequada i en aquest sentit ho hem esmenat. Sobre el pla de pensions, recordo el que em va dir vostè, aviam, que no hi hagi una llei que reguli això no vol dir que a la llei no es pugui fer una referència a aquest pla de pensions dels empleats, que de fet el que volíem era únicament això, que quedés constància que hi havia això i que hi havia hagut aquest dret i que no desapareixés d'una ventada. I sobre el tema dels anys de la concessió, miri, nosaltres vam posar 30 anys, era un parafoc senzillament, és a dir, em reitero a el que ja he dit, per nosaltres és una llei que donava tota una sèrie de cartes blanques amb moltes coses que ens han preocupat molt i per tant el que buscàvem era limitar una mica els danys, i ho dic entre cometes, no dic que hi hagin de ser, però que hi podrien ser-hi vist la manera de treballar. Per tant, era únicament un parafocs i vostès tampoc van considerar rebaixar-ho. La proposta de la consellera Bonet justament era equiparar-ho al que diu la llei, que ara no sé quina és, l'altra llei, i tampoc va haver-hi cap tipus de voluntat de transaccionar això. Senzillament és per això i tots aquests són els nostres arguments per oposar-nos a la llei. Rosa Gili. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Ara el meu company Pere López justament m'estava recordant també la recepció d'una carta que vam tenir el 24 de novembre. Aquesta era una carta provinent del senyor Marc Pantebre, president de la Cambra de Comerç, i justament en la qual ens demanava una major transparència en el procés de contractació, demanaven establir una normativa de contractació de les entitats i societats públiques i donaven exemples al Telecom, de Cetrasa, hi havia diversos puntets i s'adreçava a això, i per tant demanaven convocatòria de concursos públics, petició d'ofertes i recepció de les mateixes i negociació amb els subministradors. Per tant, jo crec que ja no només ho diem nosaltres, ho està dient també la societat civil i aquí la Cambra de Comerç, que en general no és massa de la meva corda política, i per tant, un argument més jo crec per deixar avui en evidència que no anem per bon camí. Gràcies.